En aquest videotutorial veurem com poder canviar el fons d'imatge de la capçalera. Ens anem a l'slot i veiem que tenim una caixa, una taula, on tenim el logo, que és una imatge que està flotant sobre un fons i un text que podem editar. I el fons no el podem canviar, no està posat d'una manera estàndard, sinó que està posat com a fons d'una cel·la a la taula. Llavors, per poder-ho canviar, hem de posar en els paràmetres en el codi HTML la ruta on està allotjada aquesta imatge. Aquesta imatge podríem agafar una ruta d'una web, una imatge que estigués en qualsevol web, però llavors no tindríem el control de si la poden esborrar o qualsevol altra circumstància. També podríem posar la ruta si tenim un FTP i pugem l'arxiu a aquest FTP i agafem la ruta. També podríem tenir aquesta ruta. I l'altra manera seria pujar-la dintre del propi repositori de GenNews, que és el que farem en aquest exemple. Per fer-ho, necessitem afegir una imatge, però per saber on afegirà el codi, utilitzarem posar una referència, una marca, un text on posarem el cursor i així afegirem aquesta imatge. Si ens anem aquí, veiem que d'aquesta manera, com que ocupa tota la pantalla, és molt difícil, nosaltres aconsellem anar al codi HTML. El codi HTML ens anem al final de tot i posem un text qualsevol. En aquest cas, jo poso 2 lletres T. Llavors, ens apareixen aquí, al final, ens anem amb el cursor, el tenim on està aquesta marca de referència i ara sí anem a afegir una imatge. Podríem afegir-la fent clic aquí o arrossegant. També podem explorar quines imatges ja tenim pujades. Aquí ja tenim unes quantes pujades. Aquí també ens dona la possibilitat de pujar des d'aquí una altra imatge. En aquest cas utilitzarem una que ja tenim pujada, aquesta. Quan la seleccionem ens diu el seu nom, les dimensions i la mida, i per poder-la afegir anirem al botó Select. Ara se'ns ha afegit aquí i necessitarem saber quina ruta és. Ara no ens deixa aquí, no està activat el botó de HTML, però si ens posem a qualsevol banda, s'activa. Baixem al final i aquí tenim el codi de la imatge que se'ns ha afegit. Què és el que necessitem? La ruta. La ruta està en el paràmetre src, source. Tallem i ens n'anem, com diu el tutorial, escrit els 2 llocs on ho hem de canviar. Aquí veieu el paràmetre background image a la taula que ens està dient que posarà una imatge de fons. Substituïm i també en aquesta altra banda que és per clients de correu navegadors basats en Internet Explorer. I el tenim, ens anem aquí al final del codi i tot aquest codi que s'obre de la imatge i les 2 lletres que havíem posat com a marca de referència les podem esborrar. Tornem al mode visual i ja tenim la imatge.